les paraules amb els ulls oberts. Pot ser príncep d'Aquitània o encantador de serps, volant un cavall alat, desenterrar un tresor. O si vols pots fer en 80 dies tota la volta al món. Benvinguts en aquesta classe virtual de la ciència-ficció. Vaig dir que avui vos passaria el vídeo per explicar-vos el projecte, que ja sabeu que després farem el blog, la nostra web, per fer el nostre relat viatger. Concretament ho anomenarem conte interespacial. Vos dir la presentació i explicarem un poc, repetirem el que és la ciència-ficció i anirem aturant per veure com podem fer funcionar aquest projecte del conte interespacial, en el que espero que participeu tots i que penseu que adquirir un compromís. És l'única tasca que teniu per Nadal, a part de ser voluntàries que tenen a veure en sèries i pel·lícules, però seria molt bé que participàssiu perquè en aquest conte, si mos falla una persona, fallem tots. Per tant, anem a començar l'explicació i després explicarem com funciona el projecte. És la narrativa de ciència-ficció, n'hem xerrat a classe. Com havien dit, pues que no heu vengut, aquí tenim els personatges de Star Wars i aquí els cotxes de DeLorean de Back to the Future, Regreso al Futuro. Aquí m'he deixat una mica d'introducció. És a dir, vosaltres recordar quan han fet gènere de la fantasia, van dir que era el lloc per on accedíem a mons que eren possibles a través de portals, a través de la fantasia, però la ciència-ficció té una diferència i és que està basada en realitats que pot ser qualque dia podran ser possibles gràcies a les noves tecnologies i als avançaments tecnològics. Per tant, el seu objectiu és crear coses que tinguin a veure amb la nostra realitat. Per exemple, imagineu anar tots amb un cotxe volador a l'escola un minut i penseu quantes coses que la ciència podria fer possibles i que no passen, podríeu imaginar que en un futur siguin possibles. Fes una aturada de 3 minuts, tancau els ulls i penseu, i ho apuntau a un paper, i després ho teniu. Bueno, el drama està assegurat, però podria ser, sí. Hi ha avions que volen, hi ha cotxes, les dues coses se poden donar, qui sap. Fa cents d'anys ningú imaginava que se pogués volar en globus, ara és un pack que venen al Corte Inglés per tenir una super experiència i per tant tot és possible ser. I m'ha agradat molt aquesta cita, que és el límit del que és possible, només poden ser definits anant més enllà cap a l'impossible, perquè significa que si s'imagina i se té la capacitat de fer-ho, ho podràs fer, no? És aquesta força de voluntat. Fixeu-vos que hi ha una certa relació entre la ciència i la literatura que és bastant xula, no? Vull dir, si ningú hagués pensat, hagués somiat en un futur, els científics no l'haguessin creat. En Jules Verne només era un escriptor, que després els científics van fer realitat els seus somnis, no? Per tant, aquesta confluència entre ciència-ficció és preciosa. Poden tenir un futur imaginant-lo? Si el podem predir? Bueno, també xerra de predicció. Què podem fer? Què podem imaginar? Tot el que vulguem. Que passi o no? Segurament, en el segle XV, la gent no imaginava que hi hagués una televisió, pensarien que era gent que se movia dins una caixa. Si ara viatjassen fins aquí veurien ocells que volen de ferro i són avions. Heu d'imaginar la perspectiva d'una altra manera. I aquí tenim el nostre amic que ens diu quina és la definició de ciència-ficció i ens xerra de submarins, vehicles del futur, que moltes vegades sempre estan relacionades a partir de les possibilitats que té la ciència. És com això de... se pot volar? Sí. I fixeu-vos, aquí hi ha el personatge d'en Yoda, que tots coneixeu, que és de Star Wars, que precisament representa la força, no? La saviesa, han dit. Clar, aquesta capacitat de que la nostra ment pugui imaginar i pugui raonar coses que la ciència farà possible. Per tant, és com a representativa, no? A part de que és una icona de la ciència-ficció, Star Wars, ja ho sabeu,
les batalles intergalàctiques i les naus espacials que, per exemple, sí existeixen. Vaig veure que els orígens ja estaven en el segle XIX, per exemple, novel·les com Frankenstein, relats bíblics, on ja s'imaginen històries fantàstiques que després han acabat passant, no? En el cas de Frankenstein, fixeu-vos, el doctor Frankenstein reviu el monstre amb una descàrrega elèctrica. Quan intenten ressuscitar o intenten que la gent torni en si a salvar-lo la vida, també els hi donen descàrregues elèctriques. Potser no ho havíeu pensat mai, però de qualque manera la novel·la de Frankenstein predeix una cosa que avui en dia els metges poden fer. No ressuscitar gent, però sí salvar-li la vida. I aquí ho he deixat una anotació que m'apareixia molt interessant, que és que durant la crisi econòmica, la Gran Depressió dels anys 20, la gent va tenir moltes quebres, va tenir molts de problemes, estava trista, gent que se va fins i tot suïcidar, i varen decidir que la millor manera, molta gent llegia per poder escapar. Clar, deien, si l'entorn que tenc de vora és terrible, que me queda somiar amb un futur millor a través de la literatura. En aquell moment no hi havia Netflix, però sí hi havia llibres. En el final el que veig a Netflix són guions i també són llibres, per tant, de qualque manera ens seguim evadint en la literatura. Mirem una sèrie quan volem estar relaxats, quan volem escapar o simplement quan en tenim ganes. Aquí, bordeja els temes, aquí hi ha una imatge molt xula que és el comptador de temps del DeLorean de Regreso al Futuro, que compta, que és el comptador per viatjar en el temps. I hi ha els temes més importants: mons paral·lels, robots, viatges espacials, viatges en el temps, extraterrestres i, sobretot, en el cas de robots, els cyborgs. Els cyborgs ara mateix és una cosa que ja és real. Per exemple, a Japó s'estaven creant en els darrers anys robots perquè acompanyassin a la gent major en el seu darrer any de vida perquè no morís tota sola. Poden tenir sentiments els robots? Bé, avui hem explicat a classe que el primer robot que té sentiments més important dels dibuixos animats és en Doraemon. En Doraemon és capaç de sentir, és capaç de plorar. És ficció, sí. Qui mos diu que no sigui possible en un futur recrear una emoció a través d'un sistema informàtic? No ho sabem. I aquí us deixo la paraula futur, que és molt important, i fixeu-vos que en Goku, el personatge d'en Goku, surt mirant cap a l'horitzó i cap a la lluna a veure astronautes. Si arribar a la lluna va ser possible quan ningú pensava que podia ser, el futur pot ser tot el que puguem imaginar. Penseu que la majoria de textos de ciència-ficció són narratius, són novel·les, però en aquests darrers anys s'han fet poemes, intentant reivindicar, per exemple, xerrant dels desastres naturals, podria ser de lo que pot passar a la Terra, com poden salvar-la, xerrant de la mort, de la realitat, i fins i tot diuen que la ciència-ficció ha estat capaç de predir moltes coses. Tenim la prova amb el llibre d'en Jules Verne i el tema dels submarins, els viatges en globus. Mirar cap a la lluna és saber que tenim una possibilitat. I, finalment, els elements més comuns, que són els mons alternatius i la intel·ligència artificial. Aquí tenim el robot de Star Wars, ja el coneixeu. Per tant, m'agradaria acabar aquest vídeo amb aquesta frase que m'ha agradat moltíssim, que és... Bueno, la frase era meva, és que arribar allà on ningú ha estat capaç de fer-ho és possible. I per tant, com deia en la història interminable, si els límits a la fantasia els poses tu, si la fantasia és el punt de partida per la nostra ciència, potser podem aconseguir tot allò que ens proposem. Però espera, que encara hem d'explicar el projecte. Com farem el nostre compte interespacial? I el projecte és molt simple. Farem el compte interespacial. Nosaltres hem creat la pàgina web, que ja sabeu que l'heu vista. És la pàgina web dedicada a la nostra aula. I senzillament jo en aquesta web heu de fer dues coses. Una, fer-vos una foto de cara i posar una petita presentació basant-vos en el model que jo he deixat a la pàgina web, i després
Per ordre de llista jo vos aniré assignant cada dia el capítol que haureu de continuar. És a dir, jo vos escriuré el primer capítol, vos diré continueu la història, escriure un capítol, incloent un element propi de la ciència-ficció que jo vos donaré. I així, el següent continuarà la història fins que arribem al darrer. A més, haurem d'afegir en aquesta web no només la part escrita, sinó el vídeo relatant aquest fragment. Però bé, i així al final tindrem la nostra pròpia pel·lícula de ciència-ficció, no sabem què sortirà, aquest conte encadenat, i l'acabarem. Per tant, començant per en Guillem, cada dia que començaria, acabant en la Marina. I ho anirem assignant així. Per tant, si qualcú no participa, caurà la cadena. Així que aquesta és la tasca de Nadal, i ara vos deixaré un poquet aquí a la web perquè la vegeu, i l'enllaç, d'acord? Com a darrera cosa, i per acabar aquest vídeo que és una mica llarg, dir-vos que vosaltres enviareu, encara que ho llegiu en el web, el que escriguin els altres, vosaltres enviareu la tasca a través de Classroom, a través d'un document. Evidentment, la que ho penjarà seré jo. Jo vos deixaré una tasca assignada, vosaltres m'ho enviareu i jo ho publicaré, d'acord? Així tothom ho podrà enviar, jo ho podré corregir, veureu les correccions i ho publicarem correctament, perquè després hi hagi altra gent que ho pugui llegir. I serà la nostra plataforma virtual. Imagineu que és el nostre Netflix de la literatura. D'acord? Vinga, una besada i fins al pròxim vídeo. Mua.